El seu cultiu és dels més antics de la humanitat. Es remunta a 3.000 anys. És nadiu del sud-oest d'Àsia, tot i que inicialment va ser cultivat a Grècia. El azafrán és l'única espècie en el món que confiere a l'aliment els tres aspectes fonamentals, que és color, sabor i aroma. Y además tiene una cosa muy curiosa, y es que tiene un cuarto efecto, que es el efecto umami, que llaman. Es aquel que hace que potencie el resto de los sabores de los alimentos, o sea que es un potenciador del sabor. Actualment l'Iran produeix el 90% del safrà del món. Espanya n'és el segon país productor, amb un conreu focalitzat a Albacete. Els fenicis varen portar el safrà a Eivissa, però el seu conreu s'havia perdut durant molts d'anys. Ara, un grup de 7 agricultors l'ha reprès. Teníem aquests terrenys que no sembraven res i van decidir provar a veure com on anava. El safrà no necessita res, aigua del cel i terra de secano, que és el que tenim aquí. Aquest és el tercer any. I llavors, el quint any, hi ha que llevar totes les semilles, deixar aquest camp buit i sembrar-ho a un altre puesto. La sembra és molt laboriosa, perquè has de fer un bon rec, té que tenir una distància d'en terra, has de sembrar d'un en un. La sembra té lloc a l'agost, la collita entre l'octubre i el novembre, i és encara més laboriosa. La collita, mira, comença a les 7 del matí, les 8 del matí, hi ha que agafar la flor, se parteix, posem en unes caixes, començant per un costat, duim dos o tres recs cada un, i llavors ja, quan tenim la caixa, anem a casa i ja llevam partint la flor i llevam l'estam. És molta feina, molta. El que passa que són 15 dies, 20 dies. Conegut a vegades com l'or vermell, ha romàs al llarg de la història com una de les substàncies més cares en relació amb el seu pes. Un pot d'aquests conté un gram de safrà, o dit d'una altra manera, els estigmes de 150 flors, i el seu preu a la venda és de 10 euros. Per aconseguir un quilo d'estigmes tostados de azafrán, hacen falta en torno a 250.000 flores, que hay que recoger a mano, que hay que mondar a mano. Entonces, es una especie cara por esa razón. Però també cal afegir-hi altres motius. El safrà s'ha utilitzat també com a fragància, tint i fàrmac per combatre un total de 90 malalties. Unas propiedades farmacéuticas que no tiene ninguna otra especie. O sea que es apreciado, pero realmente es que el valor que tiene es incalculable. Diuen que Cleopatra es banyava durant hores entre les seves flors. Deia que li causava un gran estat de relaxació.